Esta és la sala dels efectes secundaris. Espera per si. Ese madrileño seguro. Mira con Joan el Sambori. Què és això? Però què collons? Mare meva, potser que begut massa. Té igual que siga tenis, Ríos o Cerveró. Aquesta beguda ens acull a tots per igual. En lloc d'això, trata de comprendre la veritat. Quina veritat? Que és tot casalla. Que és tot casalla? Si ho fas, descobriràs que begues el que begues i quina siga la marca, acabaràs igual de doblat. Ja tens el bon esmorzar en la taula.